L'Associació Juvenil Atalaia s'ha encarregat per segon any de l'organització de la Fira de l'Ànec del Far d'Empordà. El punt central d'aquest esdeveniment és la degustació de plats d'ànec, que se serveixen des de la 1 del migdia. Després de l'èxit de l'any passat, s'ha fet a la sala del centre cívic, en una zona més espaiosa i còmoda. Els visitants han pogut tastar des de croquetes i foie fins a platillos preparats per les àvies del poble. N'hi ha hagut una gran varietat. Aquest any tenim 21 tastets, l'any passat en teníem 7, per tant hem triplicat el nombre de tastets. Hem tingut l'ajuda de l'Escola d'Hostaleria, de les receptes de les àvies del poble, de les empreses del poble, Cantulles, Croquetes d'autor, el restaurant La Malícia. I bé, aquest any són més variats i n'hi ha més quantitat. L'equip d'organitzadors amb samarreta vermella és molt jove i entusiasta. Som uns 15 joves de 12 a 22 anys més o menys, més nenes que nens. A més d'aquesta degustació, a €1 al tastet, hi ha hagut una xerrada a càrrec dels productors Josep Jofre de Can Rauet i Gregori Solà de Collverd, que han parlat sobre l'ànec de l'Empordà. També hi ha hagut inflables i una fira d'artesania, alimentació i altres productes. Aquest any hi ha 39 parades, n'hi ha una miqueta menys que l'any passat, perquè l'any passat hi havia 43, però ho hem fet per no repetir moltes parades, perquè sempre hi ha moltes repetides i per no repetir-les tantes. L'Associació Juvenil Atalaia també va organitzar la nit de màgia i humor el divendres a la nit i el 31 de juliol programa un concert dels Dirty Jobs.